Avui venim a explicar una mica quina és la situació energètica de Catalunya i de tot l'Estat a nivell espanyol, les dificultats i els reptes energètics que tenim avui i l'impacte que té també el sistema elèctric que tenim avui dia, sobretot en la vida quotidiana de la gent, en la nostra economia i per la factura que paga avui la gent. En primer lloc, Espanya i Catalunya és un país altament dependent energèticament, sobretot perquè s'està aturant també el desenvolupament d'energies renovables, que són les úniques energies autòctones. Avui encara depenem molt del petroli i del gas, que són combustibles que nosaltres no tenim i que es van encarint progressivament amb el temps. Però a més, a Espanya i a Catalunya tenim un mercat elèctric que és completament opac, poc transparent i que funciona al servei de les grans empreses elèctriques i no precisament al servei de lo que hauria de ser un bé fonamental, un accés garantit a tothom, que és l'accés a l'electricitat, és a dir, l'accés a la llum, però també al gas, que són béns que al nostre entendre són d'interès públic. Entenem que avui el mercat està pensat per afavorir els interessos de les grans elèctriques. Avui són les grans elèctriques que tenen uns beneficis extraordinaris, que doblen els beneficis de la mitjana de les empreses de la Unió Europea, del mateix estil. I, per altra banda, tenim la tercera electricitat més cara de la Unió Europea, alhora que també anem acumulant deute cap a aquestes empreses elèctriques, un deute que anem acumulant en els últims anys. Això és fruit d'una mala regulació, una regulació que tant governs del Partit Socialista com del govern del Partit Popular, des de que es va privatitzar i liberalitzar el sector, han estat al servei d'aquests interessos. I com s'ha fet? Per una banda, fent veure que existeix un mercat lliure, quan no és així, són 5 grans empreses que controlen el 90% de tota la demanda i per tant és un oligopoli que controla tant l'oferta com la demanda i això fa que paguem un preu de l'energia molt alt. I per altra banda, tot un seguit de regulacions que s'han fet que han anat encarint la nostra factura i forma part del preu que paguem. A més, en el nostre sistema no tenim mesures pal·liatives per garantir un accés universal en un bé bàsic com és la llum o com és el gas. És a dir, no existeixen mesures per combatre la pobresa energètica, un dels drames més importants que tenim al nostre país. A nivell d'Estat es calcula que hi ha més de 4 milions de persones afectades per la pobresa energètica, un fenomen que té un impacte molt important a nivell socioeconòmic, però també a nivell de salut i a nivell sanitari. És a dir, es calcula que hi ha entre 3.000 i 9.000 morts prematures precisament per no poder tenir una llar en condicions d'una temperatura adequada. I en canvi no hi ha mesures des del govern de l'Estat que garanteixin precisament l'accés a l'energia per a aquelles persones amb una situació d'alta vulnerabilitat. Hem estat treballant en aquest sentit i és el que volem també explicar les alternatives que des d'Iniciativa Esquerra Unida hem plantejat al Congrés dels Diputats i també al Parlament. En primer lloc, qüestionar el funcionament del propi mercat amb una auditoria dels costos i un qüestionament d'aquest deute. Dos, regular el mercat d'acord amb un bé públic, no? I per tant amb una regulació d'acord als interessos generals i no al servei de les grans multinacionals. Tercer lloc, mesures i una proposició de llei per prevenir la pobresa energètica, on per exemple l'IVA sigui reduït i no el 21% en un servei bàsic com aquest, on hi hagi un preu públic garantit per a aquelles persones que tenen dificultats per pagar la llum, on hi hagi una treva hivernal, és a dir, que durant l'hivern no es pugui pagar a tallar la llum o el gas, i altres mesures per garantir la transparència i la informació, que avui no tenim ni la mínima informació a disposar de quants talls de subministrament s'han fet, per exemple, a les famílies del nostre país. Ara mateix són els ajuntaments, des del món local, qui ha de pal·liar a través de serveis socials aquest drama que viuen moltes famílies i per tant creiem que cal una actuació urgent per pal·liar la qüestió de la pobresa, però mesures estructurals per un canvi de model energètic que sigui més democràtic, més transparent i que estigui al servei de l'interès general.